Senyor Gerard Duelo, senyor Vicenç Hernández, sisplau, si m'acompanyen aquí. También que suban, por favor, el senyor Xavier Vilajoana, presidente de la Asociación de Promotores de Cataluña. Gracias. Y el señor Lorenzo Viñas, presidente del Colegio de Administradores de Fincas de Barcelona y Lleida. Ensayem aquí. Y este año, pues bien, hemos de excusar la presencia del señor Guim Costa, como sabéis, decano del Colegio de Arquitectos de Cataluña, que pues, no ha podido asistir finalmente hoy en esta mesa redonda por cuestiones de agenda. Muchas gracias a todos otra vez. Me hace mucha ilusión volveros a ver un año después. Han pasado muchas cosas. También estamos un año más mejores, ¿no? Más viejos, aquí, también allí, nadie se escapa, pero muy contenta, encantada de poder compartir con vosotros este espacio de conocimiento hoy ya enfocado en el 2024 y como expertos y grandes conocedores del mercado y del sector, pues conocer también vuestras previsiones de cara a este próximo año. Los presidentes aquí ya han avanzado alguna cuestión en los parlamentos, pero sí que me gustaría entrar un poquito más en detalle porque es bueno, es necesario mirar hacia atrás para describir bien la situación actual y poder entender mejor qué pasará. Por eso me gustaría pedirles un breve análisis sobre cómo se ha comportado el mercado inmobiliario el 2023, sobre todo pues, en vuestros segmentos profesionales. Señor Duelo. A ver, habría que, como lo vamos a repartir, yo dejaré la parte económica, hablar de la tasa de inflación y de la inflación y de la tasa lo hará Vicente o mis compañeros. Hablar de la ley de vivienda, que ha sido un totum revolutum ahí, también saldrá. Yo lo que sí veo es que han ocurrido demasiadas cosas en un año, de todo tipo, que algo tan importante como es la vivienda no ha quedado al margen. Las guerras han hecho subir el coste de los materiales, por lo tanto, ya tenemos ahí una afección importante. Ciertas leyes, porque hemos de recordar que las políticas de vivienda van por autonomías y dentro de esto pues hay determinadas directrices municipales. Entonces, si hablamos de Barcelona será una cosa, si hablamos de Cataluña será otra, si hablamos de España pues puede ser otra. Pero en general ha estado un año incómodo. Un año incómodo para los directivos, porque yo sí que discrepo un poco de lo que mis compañeros han dicho de que no hay inseguridad jurídica. Evidentemente sí que hay desconfianza y esta desconfianza, pero inseguridad jurídica la hay. Es decir, pintémoslo como lo pintemos, las leyes no cuadran todas y hay una verdadera desorientación. Este sería uno de los puntos. Luego, llamémoslo como queramos. Y yo confío de que, con las palabras que hoy incluso se han oído por parte de los gobiernos y de las partes gubernamentales, este año, yo ahora le he comentado un momento al director general, oye, este buen rollo que parece que hay con Cataluña, ¿lo encuentras debido a los colores políticos? ¿Lo encuentras en las otras comunidades? Dice, sí, en todas, porque el nivel técnico en el que hablamos, estamos bastante de acuerdo, lo ha dicho el director general, estamos bastante de acuerdo y no hay mal rollo. Mal rollo se produce, yo ya lo he contado, cuando incluso con muchos acuerdos cerrados sube al nivel político del arco parlamentario y ahí se estropea casi todo. O sea, el problema no está a nuestro nivel, el problema está a un nivel político en donde ahí se cambia al último momento cromos y canicas y todo el trabajo, a veces de años y de cientos, se va al carajo. Pero bueno, aquí no vamos a hablar de política, vamos a hablar. Por lo tanto, ha sido un año incómodo. El comportamiento económico, y en concreto mis compañeros lo harán, pero para mí, que yo llevo bastante peso institucional, ha sido un año muy revolucionado y confío y tengo el sentimiento que este año, que han bajado a las aguas, vamos a tener la calma suficiente para construir cuestiones que han salido en los parlamentos anteriores, cuestiones importantes. A veces, después de una tempestad, vienen momentos de calma. Yo diría que el 2004 va a ser un momento de calma en lo
que es conversar institucionalmente. Señor Hernández. Bueno, yo ya he hecho una pincelada antes un poco a nivel económico. Bueno, una subida de tipos que ya empezó a mediados del 2022 y que nos hizo pensar que el encarecimiento de las hipotecas haría frenar el número de operaciones, como así ha sido. Pero eso no ha tenido un traslado en los precios. En el caso concreto de cómo ha afectado al sector nuestro, los agentes de la propiedad inmobiliaria, bueno, un año más de transición, porque más allá de temas institucionales, más allá de temas económicos, este es un sector, una profesión que está cambiando, que tiene que cambiar más. El cliente está cambiando, la sociedad está cambiando la manera como ve la vivienda y cómo toma decisiones en vivienda, y eso nos obliga a tomar decisiones diferentes de cómo nos aproximamos a esos clientes. Y por lo tanto, este ha sido un año, no es el primero ni va a ser el último, de transformación de los modelos de negocio, y por lo tanto, lo que sí que hemos reclamado siempre es que al final nosotros trabajamos para nuestros clientes, que en algunos casos son propietarios, en otros casos son inquilinos, y que al final nuestra opinión, acertada o no acertada, o nuestra crítica, más acertada o menos acertada, siempre va para intentar buscar una simetría entre derechos y obligaciones entre unos y otros. Porque al final nuestro negocio no es ni defender solo a los propietarios ni defender solo a los inquilinos. Por lo tanto, sí que hemos reclamado pues, esa desconfianza jurídica, no inseguridad. Yo aquí discrepo con Gerard por un tema, es decir, cuando tú vas a jugar a fútbol o vas a jugar a un deporte y no sabes las reglas, esto es inseguridad, ¿no? Cuando tú sabes las reglas, pero esas reglas mañana te las cambian, mañana te dicen que es otra, mañana te dicen que penalizan a uno, penalizan a otro, eso genera desconfianza. Y para mí es peor el problema de desconfianza que el problema de inseguridad. Dicho eso, hay un problema. Hay un problema que está afectando al mercado y, por lo tanto, está afectando a los profesionales que nos dedicamos a esto. Dicho esto, luego hablaremos, supongo, de las perspectivas para este año. Ha sido un año complicado en materia económica, raro, y luego lo podremos analizar. Conflictos, encarecimiento de materias primas que ha afectado a la obra nueva. También es verdad que cuando analizamos el sector en general y cuando analizamos este año hay que separar lo que es obra nueva de segunda mano. Son análisis que, aunque puedan converger en algunas cosas, son análisis completamente diferentes, con casuísticas económicas diferentes y repercusiones, por lo tanto, diferentes. Y creo que hay que analizar las cosas con un poquito más de detalle. Pero bueno, un año complicado, difícil, de transición, y repito que creo, en mi opinión, que seguirá siendo complicado. Gracias. De obra nueva hablaremos después con el señor Vilajoana. Primero este breve análisis, por favor. A veure, jo que en el món de la promoció de l'immobiliari, de la construcció, de veritat que cada any passen coses. Vull dir, poder comprimir el que passa en un any segurament és una tasca molt complicada. Sempre és molt complicat el nostre sector. És un sector que se l'utilitza massa sovint per part de les administracions. És un sector del qual se'n parla sobretot cada 4 anys, quan potser se n'hauria de parlar una vegada durant un any sencer i que no se'n tornés a parlar. No acostuma a passar i és un sector que massa vegades se l'utilitza durant un temps i s'utilitza el que dic, el tema de prueba-error. És a dir, es legisla, veiem com va i després, no va bé, intentem solucionar-ho, tenim algun exemple, sobretot aquí a Barcelona, i crec que això és un error. Primer perquè els timings de les administracions a l'hora de prendre decisions i de legislar són molt llargs, i és així. I, per tant, no podem estar fent polítiques de prova i error. Per tant, des del sector ha sigut un any que jo crec que el sector ha demostrat que és molt resilient, és un sector molt potent, és un sector molt professional, cosa que no passava a la crisi del 2008. Ho dic perquè jo moltes vegades tinc converses quan es parla de posar sol a disposició, d'incrementar l'oferta, i massa vegades es fa referència al 2008, i vull recordar que el 2008 segurament de tots els habitatges que es van fer, com a molt la meitat els van fer professionals de veritat, professionals que encara estem en el mercat, i per tant s'ha de saber distingir, com molt bé deien aquests evidents, l'origen dels problemes, i precisament l'origen dels problemes de la crisi del 2008
no va ser precisament el sector professional promotor. Per tant, això s'ha de tenir en compte quan es pensa a futur en un tema com és el de l'habitatge. Al final, el mercat s'adapta, els promotors ens adaptem al que hi ha. L'augment de tipus d'interès ha afectat sobretot, i això m'agrada recordar-ho, a les famílies, a la gent que ja tenia una hipoteca contractada, sobre la qual no ha tingut més res a fer. Quan hi ha hagut les revisions, li ha pujat la quota i, per tant, estava atrapat des d'aquest punt de vista. Però també he de dir que les noves compres que feia la gent, el mercat hipotecari ha sabut adaptar aquesta pujada de tipus. Es feien hipoteques variables, amb bonificacions, arribaven a tipus del 2,75-3%. Per tant, és un mercat que s'ha sabut adaptar molt bé durant aquest any a aquesta pujada de tipus, però és que, a més, és un mercat que, malauradament, té menys feina de la que hauria de tenir. Jo insisteixo que es fan cada any aquí a Catalunya. Aquest any acabarem sobre els 16.000 habitatges iniciats, quan, segons el Pla Metropolità de l'Habitatge, se'n necessiten 25.000 anuals. Per tant, són 10.000 habitatges que no s'han fet, però són 10.000 habitatges que no es van fer l'any anterior, són 10.000 habitatges que no es van fer l'any 2022, i, per tant, hi ha un dèficit d'habitatges que es va acumulant, que moltes vegades ens quedem amb el que va passar l'any passat i no el que portem anys arrossegant. Per tant, jo el que sí que li demanaria, els Reis ja han passat, però a vegades, com que són màgics, se'ls pot demanar alguna cosa passat a la data, que realment deixessin el sector treballar, perquè és un sector que mira per tothom, no només pels que han de comprar vivendes del milió d'euros, que a vegades també ho sent segons quins fòrums. És un sector que ha fet totes les vivendes que el mercat necessita, socials, assequibles, per classe mitja, per classe alta, tots, perquè al final ens dediquem a això. No hi ha ningú que generi un producte i només li vulgui vendre a una persona X o a dues. Per tant, el que sí que necessitaria és que li demanaria que se'ns escoltés una miqueta més. És cert que últimament se'ns escolta més, però crec que se'ns escolta tard. Molt bé, queda clar. Després parlarem també de les previsions que tenen de cara a aquest 2024. Senyor Vinyes, este breve análisis en su segmento profesional. El nostre segment és la gestió de lloguers i pensem que hem passat un any molt difícil, molt complex, el 2023, i ja portem diversos anys, no és qüestió de fa 7 mesos, en el qual determinades manifestacions, determinades anuncis, noves normatives, el que han fet és, si no descobreixo res de nou, el que han fet és espantar a molts arrendadors, a molts propietaris que tenien l'habitatge en lloguer. Hi ha un problema d'habitatge, ho hem constatat tots, ho hem constatant des de fa molt de temps ja, vull dir, molts anys, no ve d'ara mateix, i no hem trobat la solució, no hem trobat o no hem encertat en fer una política d'estat, una política, un acord de les forces polítiques, perquè vulguis que no, la ideologia, el pensament polític, condiciona determinades decisions normatives, legislatives. Llavors, crec que el problema és tan greu, tan sumament greu, des del nostre sector ho veiem així, que reclamem, ho ha dit el president abans, el president del Col·legi dels APIs, en el qual reclamem que hi hagi un pacte d'estat, un pacte de les forces polítiques en aquesta línia. Anuncis, grans titulars, com hem tingut pocs anys enrere a Catalunya i especialment a Barcelona, doncs no han ajudat gens ni mica. Al contrari, y de aquellos vientos, estas tempestades. Llavors, davant d'això, què és el que diem? Hem de ser conscients que el problema s'ha d'abordar amb una inversió d'oferta, amb una inversió en una creació d'habitatge assequible, està així, l'administració està treballant, em consta, i ho ha dit així la secretària d'Habitatge fa un moment, hi ha alguns anuncis que estan en aquesta línia. El que passa és que això, amb tot el respecte, això es trigarà molt de temps en arribar. I mentrestant què? La gent que anirà sota un pont? Perquè no hi ha habitatge. Alguns ho estem vivint a casa nostra. Els nostres familiars més directes estan buscant pis, us puc assegurar, molt allunyat de Barcelona. Llavors, davant de tot això, pensem que
s'ha d'estructurar un acord amb el sector privat donant-li confiança, donant-li seguretat jurídica. No hi ha seguretat jurídica, no n'hi ha. Llavors hem de donar seguretat jurídica, hem de donar confiança, els hem de motivar perquè participin i aportin producte i arrisquin, perquè és la seva inversió. Inversió, quan parlem d'inversió, estem parlant d'inversors. I el 86%, si no recordo malament les estadístiques, dels arrendadors de Catalunya tenen menys de 3 pisos. Ojo, menys de 3. Llavors, quan parlem d'un inversor, és aquell que l'ha arribat un pis d'herència, ara es vol declarar la declaració ja confirmada pel mes de febrer, segons titulars, un altre mes, vinga, titulars, no? Pel mes de febrer es consolidarà la declaració de zones tensionades 140 municipis a Catalunya. Jo no dic que no hi hagi part d'aquests municipis que tinguin una situació de tensió. 140, no ho sé, pensem que no. Però això és un pensament no contrastat amb dades objectives. Llavors, el que pensem és això, que si volem solucionar el problema hem de motivar l'arrendador, al propietari, a posar producte de lloguer amb unes condicions determinades en molts casos, perquè poden provenir. Nosaltres hem manifestat en diverses ocasions que l'aportació de producte d'habitatge al residencial pot venir inclús amb una modificació de la densitat dels edificis que permetin la creació de més habitatges del que hi ha. Llavors, creació d'habitatges separant pisos de molta superfície o creant en segones i terceres línies que no són gens comercials la conversió de locals en habitatges. Això facilitaria inclús l'accés a persones grans, a persones amb mobilitat reduïda, donaríem un impuls a l'accessibilitat. Aquest és un altre deure pendent. No vull allargar-me més, Cristina, perquè em sembla que tenim un temps determinat, però és un tema força apassionant. Exacte, sobre la taula, solucions a aquest mal endèmic, com dèiem, que tenim, que és l'accés a l'habitatge. Recojo el guante, Gerard, sobre la ley de vivienda, esta nueva regulación de los precios de alquiler, en principio entrará prevista para febrero. ¿Qué impacto va a tener esta ley de la vivienda, estas novedades, entiendes, en el sector y en el mercado de cara a este 2024? Empezamos ya con esas previsiones. A veure, jo la bola d'adivinar el futur no la tinc. La bola no la tinc. Puc donar l'opinió meva, que al final és una opinió que es fa parlant amb la gent i observant. Vull fer una reflexió abans. El sector de la vivenda és molt transversal, no solament geogràficament, que ja ho he dit, no és el mateix la problemàtica de Barcelona i Madrid que la problemàtica de les àrees metropolitanes o de les zones més rurals. No és la mateixa, per tant sempre parlem una mica des de la perspectiva del nucli urbano potente. Per això les zones tensionades tampoc... A veure, a tot Espanya de moment només ho aplicarem a Catalunya i dels 140 veurem si són 37 i el més ja veurem què passa, perquè jo l'altre dia comptava quasi, no sé si en 30, que no sabria el dels índexs com aplicar tot això. Però al final, bueno, és igual. Ens posarem en marxa de bona fe, com s'ha dit, per resoldre temes de lloguer. Però, com ha explicat molt bé el símil, és a dir, vull fer la reflexió següent. A part d'aquesta diversificació geogràfica, hi ha una diversificació transversal, perquè la problemàtica no és la mateixa pels promotors que compren solars, que tenen que comprar, els constructors que han de construir, els intermediaris que compren, venen i lloguen, o els administradors de finques que lloguen i gestionen. I podríem estendre això a altres col·lectius. També la problemàtica és transversal, però ens uneix una, que és al final el que es aconsegueix és una vivenda que ha de ser o social o accessible o en diferents. Jo respaldo totalment l'opinió del president de l'APCE en que si ens deixessin fer més, que això vol dir lleis, que això volen dir apoyos financers, que això vol dir molta cosa, possiblement ho hem demostrat, almenys en Catalunya, en moments de crisi del 2008 al 2013, que ens vam espavilar sols, els empresaris.
que els empresaris som, al final, sortim de foros així, anem a casa i ens preocupem de la nostra empresa, i som cada u és els que fem país. Per tant, jo sí que diria que, a part de tot el que s'està demanant, financiacions, que puguem, dels 400 i pico de milions, crec que tu em diràs que només estan, de moment, demanats i ens queda pel juny del 2026 la meitat, quasi 200 i pico mil. O sigui, hi ha 200 milions encara pendents de gestionar d'aquests 480. No així dels 160 de la promoció, que crec que està tot acabat. Per tant, tampoc nosaltres reclamem ajudes i després no ens espavilem per agotar aquestes ajudes. Aquests 480, la gent té que saber que això és una oferta, que això caducarà al juny del 2026 i si tots nosaltres no ens espavilem a través de la plataforma del que sigui en sol·licitar tota aquesta ajuda, això es perdrà. Per tant, jo diria que la problemàtica és transversal regional, és transversal, com he explicat, i encara és més transversal a baix. No és el mateix la problemàtica de lloguers que la problemàtica de construcció, que la problemàtica... Nosaltres, i quan dic nosaltres, el col·legi i l'associació d'agentes de la propietat immobiliària, que ja ho he dit moltes vegades, tenim la sort de dir-nos agentes de la propietat, tot i que és un nom que fa por amb alguns, que els donen repelús. Actualment la propietat privada dius propietat i alguns sindicats ja es posen nerviosos. Sí que crec que tenim, amb aquesta calma que he dit abans, amb aquesta calma, el moment per dir, bueno, han passat les eleccions, les municipals han passat les eleccions, encara falta per les autonòmiques i realment han passat les nacionals, bueno, aprofitem aquest any, que ara hi ha aquesta calma no electoral que tal, per les demandes que s'estan fent. És a dir, deixem-se fer amb les lleis. Jo no és que discrepi, però deixa'm dir que discrepo. Tu dius, ja estan les regles de joc i per tant les regles de joc hi ha confiança o no. Sí, és veritat, no tenim confiança en les regles de joc. Però jo quan es miro les regles de joc, tot i no sent abogat, les veig amb moltes contradictòries o difícils d'entendre. Tinc que anar amb un abogat que m'ho expliqui i moltes vegades ni després de l'explicació sé encara el que tinc que fer. I com ha dit algú, sí que pensem que hi ha inseguretat jurídica i que es deixa molt a la interpretació. Això frena l'activitat. L'activitat a l'hora de decidir-te amb una compra d'un terreny, a la compra de posar al lloguer, després ho parlarem. Jo crec, i contesto ja, i acabo el que dius, crec que de la llei de vivenda, que la podríem desmenuzar moltes coses, la pregunta que m'has fet, jo crec que el de les zones tensionades i el que prendrem a la limitació de lloguers és desafortunat. És a dir, jo crec que momentàniament pot ser que sí que fem que baixin alguns lloguers, però en general es redueix l'oferta. Es mira molt més l'inquilí que entra en un lloc, hi ha uns frenos, molta gent ho passa a la venda, en fi, hi ha uns canvis que no crec que solucionin el que aquesta llei vol fer, que és donar més vivenda de lloguers social. Jo particularment, la meva opinió... Ja està d'acord el Vicenç Hernández també amb aquesta visió? Sí, i tant. Mira, al final... Històricament hi ha 77 papers. Un paper, ho sabeu, és un document d'investigació que fa un doctor, un equip de doctors, perquè es publiqui en unes revistes científiques. Al llarg de la història hi ha hagut 77 papers per tractar el tema de limitació de preus. En cap paper d'aquests s'ha extret com a conclusió que la limitació de rendes afavoreix un abaratiment del preu. Ho hem dit, abans ho he dit, amb diferents entitats, ho estem parlant. Al final, clar, quan jo vaig per l'autopista i tothom va en contradirecció, potser el que va en contradirecció sóc jo. Quan ho diu tothom, les dades empíriques ho demostren, potser el que m'estic equivocant. I per tant, jo crec que aquest tema, ens estem enrocant amb el tema de la limitació de rendes, és una solució que jo admeto que des d'un punt polític és fàcil, és ràpida, és popular, i això ho entenc, però no és eficient. I hem de començar a pensar en decisions estructurals. Hem de fer un anàlisi prospectiu
per analitzar cap a on va el món i començar a prendre decisions, ja que no ens passi com ara, que al final estem posant taps a diferents forats. Avui en dia, parlant de les previsions d'aquest any, no sé què passarà amb el preu. El que sí que és cert és que, lògicament, tenim un tema clau, que són els tipus d'interès, i una derivada d'aquest, que és la morositat bancària. Que d'aquest tema no se'n parla, perquè sí, és veritat que ha estat molt continguda, però les entitats financeres ja estan començant a notar una alça a la morositat, sobretot de préstecs hipotecaris, més que de préstecs personals. Si això es manté, lògicament, la laxitud que hi ha hagut els últims anys, amb millor criteri que no pas anterior al 2007-2008, pararà. Per tant, no és només que hem d'estar atents a què passarà amb els tipus d'interès, que lògicament és una referència molt important per nosaltres. És a partir d'aquí què passa amb la morositat bancària. Però després hi ha un altre tema que enllaço amb el que parlava de pensar en el futur. Tenim un altre problema que s'està coent ja, que és l'augment poblacional. I sobretot l'augment de concentració. A dia d'avui, més de la meitat de la població mundial viu a grans ciutats, però l'estimació que hi ha de cara a l'any 2050 és que això pujarà al 75%. El 80%. O quasi el 80%. Però, a part d'això, hi ha un altre tema. L'Institut Nacional d'Estadística ha publicat que en 14 anys, va publicar fa un any, 15, ara queden 14, a Espanya hi haurà un augment de la població del 9%. Això significa que hi haurà 4,2 milions de persones més. Amb un altre tema afegit, el rati de persones que viu a cada immoble cada cop és més baix. Com cobrirem aquesta oferta? Hem de començar a treballar ja per fer això. Perquè si no ens trobarem que d'aquí 4, 5, 14 anys ens posarem les mans al cap perquè tindrem un problema de manca d'oferta. És a dir, jo crec que manca previsió. Ara hem de solventar els plats com sigui. Crec que el tema de contenció de renda, repeteixo, no és la solució. Podria ser una solució molt momentània, molt acotada en el temps, i per certs tipus de vivendes, però no és el cas. Per tant, jo crec que aquesta no és part de la solució. Abogo i hem abogat sempre per un tema d'incentius fiscals als propietaris i als llogaters. I aquí, i amb això acabo, un altre tema que s'està posant molt al focus és la demonització que he parlat abans dels propietaris. Hem passat d'una política on s'afavoria la compra, ara tothom vol llogar, ara sembla que tothom vol llogar. Senyors, no tothom vol llogar. Hi ha gent que vol comprar, però no pot comprar. I hem d'afavorir. S'han d'afavorir polítiques en favor del lloguer, però també s'han d'afavorir polítiques per comprar habitatge. No oblidem que hi ha una generació de gent que ara té entre 30, 45, 50 anys, que d'aquí 20 anys ja veurem quina pensió cobren. Ja veurem quina pensió cobren. I el que ha garantit l'estat del benestar en aquest país i el que ha garantit que hi hagi una classe mitjana ha sigut la possibilitat que van tenir aquestes persones en un moment determinat de comprar un habitatge. I que ara, que potser són aquestes persones que poden tenir una o dues, posen en lloguer i els hi complementa la pensió. Per tant, hem d'afavorir el lloguer, sí, però és que no pot haver polítiques de lloguer si no hi ha gent que tingui propietats. I per tant, hem d'afavorir a cadascú. La gent pregunta, què és millor, comprar o llogar? Depèn, és que cada persona és diferent, cada situació és diferent. Ni una cosa és millor que l'altra, però les polítiques han d'anar adreçades per equilibrar els dos marcs. De seguida els demano també la seva opinió en aquest sentit. No us robo 20 segons. Per afegir alguna cosa que segurament pot continuar l'APTE. Les estadístiques de l'Institut Nacional d'Estadística, per tant, me les crec, diuen que en l'any 50, que està aquí al tocar, pujarem, ara som uns 46 milions, baixarem molt fort, però la migració pujarà i estarem a 55 milions. Hi haurà, ells mateixos han calculat, i ho han publicat en l'últim informe, que hi haurà una necessitat de vivenda de quasi per ocupar 2 milions més de població. Escolta, amb el dèficit que duiem, encara arregléssim, més el dèficit que vindrà per l'augment demogràfic, és un problema greu, ho deixo aquí, greu. No és un problema... Jo li vaig escriure al president Pedro Sánchez amb una carteta i al final deia mis nietos y sus nietos quizás se encuentren debajo del puente, perquè no tindran vivienda. I no sé si li va fer gràcia, però suposo que ho va entendre. És a dir, el problema no el tenim ja solament avui i que ve d'anys i que podríem donar les estadístiques. És que el problema és dels nostres nets. Tenim un problema que als nostres nets no hi haurà vivienda ni que ens hi posem ara. Ja està. Per això, de seguida els dono la paraula, però sí que m'agradaria acabar de puntualitzar amb el Vicenç, davant d'aquest escenari que ens has descrit i dissenyat. Quina previsió veus tu a nivell de compra-venda per aquest any, 2024?
complicat perquè l'any passat els economistes no encertem mai, Ens pregunten com si nosaltres tinguem aquesta capacitat, però bueno, jo crec que ceteris paribus, si es mantenen una mica les condicions actuals i no hi ha grans riscos geopolítics ni climàtics i la inflació es controla, els tipus d'interès, la normalitat i el que està descomptant el mercat, perquè el mercat, els inversors estan descomptant una baixada de tipus d'interès. De fet, si tu mires la corba de tipus d'interès té pendent negativa i per tant l'expectativa a llarg plaç és de baixada de tipus d'interès. Si això es manté, lògicament això hauria de revifar el mercat. Per tant, sí que les estimacions que s'estan fent és que creixi el número d'operacions de compra-venda respecte al tancament del 2023, sense ser del tot espectacular. I a nivell de preu és complicat. Com diuen, o poden pujar o baixar o mantenir-se. Una d'aquestes tres opcions. Molt bé, segur que l'encerta, doncs, Segur que l'encerta. Segur que l'encerta. Gràcies, Vicenç. La seva opinió sobre aquesta qüestió que parlàvem, de la llei de la vivenda, i també, molt interessant, quines previsions d'obra nova tenen per aquest 2024. A veure, nosaltres ja sempre hem dit que l'excés de regulació no ajuda a l'activitat del mercat i des d'aquest punt de vista la llei de vivenda, jo estic d'acord que normalment les lleis la intencionalitat normalment és bona, el que passa que moltes vegades quan es posa sobre un paper s'acaba esgarrant. Nosaltres la llei de vivenda no la compartim, hi ha moltes coses que no compartim i així ho hem fet arribar i així ho hem dit. El que passa que el nostre mercat de l'obra nova té un avantatge, que és que en fem i se'n pot fer moltes menys de les que s'haurien de fer i per tant des d'aquest punt de vista no hay mal que por bien no venga, que diuen els castellans, doncs en aquest cas és així. Però és que a més la nostra activitat també depèn molt de les administracions locals. Quan més es triguen a donar els permisos, doncs menys ràpid es pot posar al mercat habitatges. Com més triguem a posar-nos en el tema de la gestió urbanística, que la major part d'ella depèn de les administracions, doncs menys habitatge posarem al mercat. Per tant, el tema de l'obra nova és un tema d'un sumatori, de moltes coses, que inclou l'administració autonòmica com l'administració local, ara també l'administració central, i per tant seria bo que entre tots ens hi poséssim perquè, insisteixo, i amb això que no serveixi de precedent, Gerard, amb això estic d'acord amb el Gerard, que si no ens hi posem d'aquí uns anys, i no gaires, tindrem problema. I una cosa que s'escapa del nostre sector, que és a veure si hem de començar a pensar ja en la gran Barcelona, àrea metropolitana, i això implica inversions en infraestructures, en mobilitat. És a dir, això implica que fins que no calculem les distàncies en minuts en lloc de calcular-la en quilòmetres, costarà fer front al creixement demogràfic i la generació de noves llars que ens ve i que hi ha previstes. Quines solucions proposa? M'hauríem de fer ministre, si la sapigués. Tindrà unes idees com a A veure, expert i coneixedor. el que està clar és que, la generació de sol, és dir, a mi estem posant en valor el tema dels fons Next Generations i la secretària ho deia, la directora ho deia, que ara sabem quins projectes tenim. Hi ha molts municipis que de sobte han aflorat una quantitat de sols per fer habitatge de lloguer protegit. Clar, jo em pregunto, dic, on eren aquests sols? És a dir, què s'ha fet aquests últims 12 anys i cadascú, i municipis n'hi ha de tots els colors a Catalunya, per tant no estic assenyalant a ningú. Tots els municipis que han aflorat aquests sols, jo em pregunto on eren aquests sols, perquè ja els tenien els últims 15 anys. És a dir, ha hagut d'aparèixer Déu nostre senyor anomenat a Europa amb una quantitat ingent de calés i amb un deadline perquè menys mal que hi ha una data de caducitat, perquè si això hagués estat allò in eternum m'agradaria veure si haguessin aflorat tots els sols que han aflorat de titularitat pública, de titularitat municipal. Per tant, és una mica, diguéssim, vergonyant veure que ha de venir algú de fora per posar-nos un carmelet sobre la taula per aflorar tots aquests sols. Uns sols que precisament estan fets per generar l'habitatge social, que a mi m'agrada distingir-lo de l'habitatge assequible. L'habitatge social és aquell
que ha de garantir el benestar social de la gent més necessitada, de la gent a que ens agradi o no, malauradament no podrà mai accedir a un habitatge de compra i, per tant, crec que és responsabilitat de l'administració mantenir aquest nivell mínim de benestar social a la gent que ho necessiti. Però fora d'aquí, el que no pot fer l'administració és que tota aquesta deixadesa dels últims anys és què fem ara? Volem arreglar un problema que tenim? Doncs anem a parlar amb els privats? Menteixo, no anem a parlar amb els privats. Anem a dir-los als privats que ho facin ells i a correcuita. 30% en sòl consolidat, que vull recordar que centrem en Barcelona, però ja s'han afegit al carro Matarós, Ripollets, Montcades... És a dir, el que no crec que és de rebut, perquè, insisteixo, el sector privat paga molts impostos. O sigui, el sector de l'habitatge té uns nivells impositius i, per tant, li suposen uns ingressos a l'Estat, a les autonomies i als municipis molt alts, i el que és molt trist és que ara ens demanin de fer la feina que els correspon a ells quan porten molts anys en què la nostra feina, precisament, els ha donat l'oportunitat d'invertir tot allò que calia en habitatge. Però jo, malauradament, crec que és un any que... Jo crec que els preus seguiran creixent, una miqueta, però just, perquè els costos de construcció segueixen creixent, la inflació encara està a nivells del 3,5%, 4%, els tipus baixaran i, per tant, això alleujarà la càrrega financera de les famílies. Un factor molt important, que és veritat, i això és mèrit de tots, que l'ocupació segueix creixent, i és molt important, això, és a dir, l'ocupació i el consum de les famílies, l'intern. Jo crec que això és un bon senyal. Després crec que venen ja els més experts econòmics, però jo crec que les 4 variants que ens afecten més al sector immobiliari crec que estan en una bona línia i nosaltres preveiem un 2024 amb optimisme. Molt bé, bo l'optimisme. Gràcies, Lorenzo. Abans introduïes ja aquesta qüestió dels 140 municipis denominats tensionats. Quin impacte creus que tindrà? I ens interessa també saber molt, perquè estem parlant aquí dels fons Next Generation, quin balanç en feu vosaltres, quina és la vostra experiència i com la valoreu al llarg d'aquesta gestió que heu anat fent al llarg de tot aquest 2023. Ho hem dit en moltes ocasions que els fons, i s'ha reiterat aquí també en el dia d'avui, els fons de generació és una oportunitat, van estar una oportunitat i continuen sent una gran oportunitat, ja no només per el millor confort de la gent, sinó per el medi ambient, donar un respecte i una sostenibilitat al medi ambient que en l'edificació no ha existit fins al codi de l'edificació, no existia i era necessari d'aplicar. En aquests moments hi ha una valoració positiva, des del nostre punt de vista. Hem creat, hem col·laborat amb la Generalitat de Catalunya, amb l'Agència de l'Habitatge, amb l'Ajuntament de Barcelona, amb el Consorci Metropolità. 3 entitats, Xavier, feies fomentar la Gran Barcelona. Bé, doncs estem treballant amb 3, d'alguna manera. Vull dir, potser un canvi de paradigma, una altra visió més àmplia, més global, més de la Gran Barcelona, podria tenir un sentit més pràctic. Però, en fi, estem aquí. La veritat és que van començar la situació fluixa. En aquests moments anem en un clar creixement. Creiem que el benestar de la gent, la riquesa que es representa per les nostres empreses, és un punt de creixement per tots ells. La implementació de les fons de generació va, en aquests moments, en clar línia ascendent. I sí que és veritat, i ho hem dit en altres ocasions, que les comunitats de propietaris, bàsicament nosaltres tractem el que és el programa 3 d'edificis, la presa de decisions és lenta. És molt lenta. El període de maduració, abans que decideixen engegar un projecte que normalment són de molts mils d'euros, doncs és lent. Això és amb l'actual directora general, que vam fer una aposta, vam treballar fermament i treballem fermament d'una manera conjunta per facilitar i suprimir aquells stoppers, aquelles frenades, qüestions que no ajudaven gaire, una activitat administrativa molt àmplia, s'ha mirat de reduir, una creació de bestretes, amb la qual cosa en aquests moments, i això crec que és bo que en un ambient d'avui molt professional se sàpiga, s'ha explicat, evidentment, però crec que és força important
que hi ha un 50% d'avançament dels diners només quan es té la resolució de la sol·licitud i després un 30% complementari quan les obres ja estan executades fins a un 80%. Vol dir que l'esforç que ha de fer el particular, la comunitat de propietaris o la persona propietària física la propietària, no és igual tenir unes bestretes que li ajudi a tirar endavant que a partir de zero. Tot això s'ha estat veient els stoppers que hi havia i una col·laboració molt bona, i que és un gran reconeixement a la Sílvia Grau, a l'actual directora, i perdoneu-me, no em poso vermell per dir-ho perquè és així, i crec que estem en una línia ascendent. Sí que és cert que veritablement el juny del 26 sembla molt curt, molt aquí, i això sí que, no sé si des del BITMA, des de l'Agència de l'Habitatge, hauran de fer també un pensament si una pròrroga seria meravellosa. Aquí queda llançada, perquè realment arribarem justets el juny del 26. Tot i que el programa continua fins al desembre, però el juny tanquen a les obres acabades, a més. Home, es fa difícil. Tenim un rati d'inversió en rehabilitació, de dedicacions a rehabilitació del 0,18%, no arriba, quan altres països europeus de la Unió Europea, França, Alemanya, estan en l'80 i pico per cent, un 70 i pico per cent. Nosaltres estem en el 0,17 aproximadament. Home, a nivell estatal parlo, parlo ara, són dades a nivell estatal. És molt poc. Hem de fer un esforç, sí. Al ritme que anem ara, una reflexió d'un estudi que he col·laborat, he participat. Al ritme que anem ara de fer obres de rehabilitació amb o sense criteris d'eficiència energètica. Rehabilitació perquè el parc d'habitatges d'Espanya necessita. Doncs trigarem al pas d'ara 234 anys, senyors. Vull dir, arribarem al 2050 i estarem en pañales. Llavors, pensem que s'ha de fer alguna cosa, també. No tenim una recepta, una vareta màgica, però sí que detectem una incidència greu en el qual requereix una aposta molt completa, molt dedicada. Ai, tant de bo tinguéssim tots una bola màgica i sapiguéssim tot. Queden, ja ho veuen, molt poqueta estona, 2 minutets i mig. M'agradaria acabar amb una visió optimista, que ja l'ha introduït una mica en Xavier, una visió optimista de les oportunitats que ens ofereix aquest magnífic i meravellós 2024. Així que molt breument, tenim molt poc temps. Aprofitar aquest any que no hi ha eleccions de cap tipus, en principi... Només hi ha les europees, això. Bueno, hi ha les europees... ens queda més lluny. Espera't. Ens queda més lluny. Però aprofitar les eleccions, que sempre estan pròximes i tal, aprofitar aquesta calma i les bones voluntats, perquè amb el que tenim, deixem-ho ja, si és bo o dolent ja, perquè agafem amb el que tenim, aprofitem l'oportunitat del 2024 i traiem-ne el millor que puguem de tot el que estem demanant a part. Lo voy a decir en castellano. Voy a decir en castellano porque sé que lo entiendes, pero quiero que lo entiendas bien. Dile a la ministra, al secretario general, que desde todas las instituciones estamos ahora más tranquilos después del disgusto de la ley de vivienda y que aprovechemos la entrada de esta ministra, que parece que tiene muchas ganas, el año que es de poco electoral, para sentarnos rápido y aprovechar al máximo lo bueno y lo malo que tengamos. Bueno, jo crec que serà un any complicat, més enllà del temps institucional. Optimisme, Vicenç. Ara vinc amb l'optimisme, perquè encara que sigui complicat, com es diu en castellà, río revuelto ganancia de pescadores. I jo crec que en un any complex, amb factors econòmics que ja veurem què passa, riscos geopolítics, etc., el que ja tenim a casa, que ja en tenim prou, sempre generen oportunitats. I aquells professionals que sàpiguen treballar millor, que sàpiguen estar més al costat del client, que sàpiguen donar millor servei, aquests sortiran enfortits. Per tant, dintre de la complexitat que té aquest any, i tindran tots els anys que venen, perquè estem en un entorn altament complex d'incertesa constant. Jo crec que es generen moltes oportunitats i, per tant, repeteixo, aquells que facin bé la seva feina tindran capacitat per fer bones inversions o per fer bones recomanacions pels seus clients. Gràcies. Oportunitats per aquest 2024. Anem apuntant, N'hi haurà, i
I jo crec que serà un 2024 bo. Jo crec que en molts casos, i ara també llenço espasa a favor de l'administració, és veritat que a nivell de Generalitat, sobretot a nivell d'Incasòl, jo sé que estan treballant, no és fàcil fer-ho i que han posat sobre la taula nous sols amb pes per desenvolupar projectes, però jo el que sobretot demano és el discurs, perquè moltes vegades el discurs entre bambalines no és el mateix quan estan davant d'un micròfon i els discursos davant de micròfon fan molt mal a aquells que no coneixen el nostre sector. Estem cansats de sentir com demonitzen l'activitat immobiliària i segurament si reflexionessin i sapiguessin la quantitat ingent de professionals als quals donem feina de tots els nivells se'n farien creus. Llavors, jo el que sí que demanaria és que no utilitzessin l'argument fàcil respecte al nostre sector, perquè segurament molts dels que fan aquests arguments, els seus fills i filles estan jugant a les places, als parcs, al tal que d'una manera o d'una altra hem fet nosaltres, ja sigui pagant via impostos, ja sigui executant-les en les obligacions urbanístiques que ens obliguen moltes vegades. Així que jo llenço m'agradaria fer apologia, en el bon sentit de la paraula, de la feina del promotor constructor i del sector immobiliari en general, la qual està massa demonitzada i la veritat hauria d'estar al contrari, bastant molt més valorada. Gràcies i Lorenzo, ja veus que tenim el rellotge en vermell, però tens el teu temps. Els sprints finals, Cristina, són els millors. Escolta'm, doncs no, per nosaltres la gran oportunitat és que en aquesta relació que tenim tan estreta amb la Generalitat de Catalunya i amb altres organismes públics estem acabant, ja ultimant la creació de la figura de l'administrador de finques d'ofici. Aprofito avui ja en aquest foro dels meus amics i companys agents de la propietat immobiliària i agents immobiliaris per dir que estem creant la figura de l'administrador de finques d'ofici, que la seva missió serà col·laborar amb les administracions públiques precisament per la intervenció en la rehabilitació d'aquells edificis que a nivell de barri del programa 1 tenen una altíssima vulnerabilitat social que en alguns casos no tenen ni constituïda la comunitat de propietaris. Penso que ja pensem que l'administrador de finques d'ofici, amb unes condicions taxades, evidentment, no pot ser d'una altra manera, pot ajudar, pot ser un col·laborador extraordinari per l'administració. Llavors, per nosaltres, el 2024 és un dels grans projectes que materialitzarem, si Déu vol, dintre d'aquests primers mesos de l'any. Molt bé, doncs moltíssimes gràcies als quatre ponents.